Esquerra Republicana de Catalunya ha donat a conèixer les 24 persones que formen la seva llista electoral a Figueres. Al Parc de les Aigües, amb la presència intermitent de la pluja, l'actual alcaldessa Agnès Lledó ha demanat la confiança a l'electorat per consolidar el seu projecte de ciutat. Una Figueres de tothom, sense privilegis pels de sempre. I avui us vinc a dir que no podem frenar, perquè si nosaltres frenem, Figueres es tornarà a aturar. Van venir amb un projecte de ciutat sòlid, clar, i volem continuar per acabar-lo. Encara que plogui, encara que ens mullem, i volem seguir sent. Lledó ha definit el seu equip com a guanyador, amb experiència i il·lusió. Un equip format per persones compromeses, per persones apassionades, amb una gran capacitat de gestió, és important, però sobretot un equip que no tan sols té idees, sinó que també té la voluntat i la capacitat de posar-les en pràctica. En els llocs destacats de la llista hi figuren actuals regidors i regidores com Jesús Quiroga, número 2, Xavier Miel, número 4, que s'incorpora a Esquerra després de liderar Canviem Figueres, i Esther Marcos, que és la número 7. Les noves cares dels primers llocs de la llista són Elisabet Sánchez, número 3, Àngels Gazapo, 5, Jordi Pujol Sanés, 6 i el Hassan Boussaria, 8.